Veurem com se desenvolupa la situació, canviem d'altres temes. Si voleu, repassem l'actualitat dels festivals que també arranquen i les propostes que tenim ja de cara al mes d'agost, perquè, bueno, nosaltres ja sabem vostès que ens queden uns dies de treball i després anem l'agost fent vacances. Així és, repassem si et pareix els festivals que venen actualment ara en agost i no podem parlar d'altre festival que no siga Mar de Sons, és que el festival Mar de Sons arranca del 4... Marc? Mar de Sons. Ah, pensava que havies dit Marc de Sons. Ah, doncs jo Marc Tesson. Ah, Marc de Sons. No, recalquem Mar, no hi ha altra traducció, Mar de Sons, per a que quede clar, arrencarà el proper 4 d'agost fins al 15 d'agost. I ha preparat també un programa molt variat de més de 10 artistes que passaran a ser l'expectació de pràcticament de totes les edats, perquè podem trobar grups com Pica Pica per als més jovenets o fins i tot Ana Torroja per a grups d'edat un poc més majors. Me mires a mi, com a mirat. Mira tu perquè estic parlant amb tu, si vols li ho conta pas. Sí, conta'm a mi. Vindrà Ana Torroja també. Ana Torroja, me flipa Ana Torroja. Vindrà, per exemple, més artistes consagrats en el sector més jove com, no sé, un Beret, fins i tot Estopa, que crec que ens agrada també a tots. Estopa és intergeneracional, ara mateix. Doncs venen artistes d'aquest tipus molt intergeneracionals, que ara ho comentarem també, que és el que ho va anunciar també Toni Aguilar, però si us pareix, companys, anem a posar el vídeo on s'anuncia el cartell de Mar de Sons. Bueno, aquests són els artistes que venen, però si us pareix anem a repassar els dies exactament per que no us perdeu res. Arrencarà el festival amb David Otero i Dani Fernández el proper 4 d'agost, seguirà Marlon el 5 d'agost, Marlon que per cert també actuarà junt amb Álvaro de Luna, perquè ara parlarem dels temes d'Spax que també hem preparat des de Music is the Answer, que és una oportunitat molt bona per a la gent que vulgui aprofitar i veure dos concerts a la vegada. El seguirà Taburete el proper 6 d'agost, Ana Torroja el 7 d'agost, a veure que no me'n deixa ningú. Ja continuarem amb Omar Montes i Ana Mena, també el dijous 12 d'agost, Estopa, el nostre volgut Estopa, que anirà el 13 d'agost, Beret, que continuarà el 14 d'agost, i Antonio Orozco el 15 d'agost. M'estàs comentant també que Antonio Orozco t'agradava molt també. Home, pues sí, la veritat és que sí, és un gran de la música. Estic a punt de fer-te una encerrona de dir-te canta'ns una cançoneta d'ella. Ai, no, però és que així en el gremio... No has estat a punt. En el gremio tenim una vinculació molt gran en Antonio Orozco, així en el gremi d'ací, perquè, bueno, ell quan va començar els seus començaments vam tindre el plaer de treballar en ell en algunes de les seues realitzacions en directe, concretament al Palau Sant Jordi, i era una tortura psicològica, perquè, clar, no te sabies les cançons, anava així el debut, era el primer concert, i van ser 2 setmanes, nit i dia, amb tots els temes d'Orozco, per a dependre la realització, per a dependre les càmeres, per a dependre tot el món de la producció, i després jugaves a canviar les lletres, entonces així és molt el devuélveme la vida, devuélveme la vida, i ja no recuerdo com seria. Pensava que no faria, No, jo també. Que a més, Antonio Orozco, jo no sé si tu sabràs, però crec que va treure una cançó amb Tote King fa una barbaritat de temps. No ho sé, no tinc idea. Sí, a mi em sona, perquè a Tote King li van criticar per eixir del gènere, però sí, de Tote King a Minerva, a la televisió de Castelló. Això també és un altre debat, de les crítiques que han tingut anys raperos. Bueno, però... Per el gènere rap,
Però bueno, no ens desvinculem un poc del tema també, anem al perquè volia centrar-me també en aquesta oferta que ha preparat el festival d'entrades des de 30 euros per a veure sobretot artistes, bueno, sobretot no artistes que van actuar els dos dijous que serveix el festival, com són Marlon i Álvaro de Luna, que per cert ja et dic que tinc les entrades comprades i vaig anar a veure'ls també, però també hi ha un altre pack el dijous per a poder disfrutar d'Omar Montes i d'Anna Mena, així que companys i us pareix també posem el vídeo on apareix aquesta oferta. Y volverá las ganas de bailar aquellas noches locas recorriendo Portugal. No dejaré que vuelvas a extrañar los besos que nos dimos prometiendo no olvidarme perder. Així que ja ho sabeu, si voleu disfrutar de dos artistes un mateix dia, podeu perfectament agarrar aquest pack. Pues la veritat és que és sols per a les dides dels dijousos, no? Sí, exactament, els dijousos. Els dos dijousos que celebren, recalquem, són el 12 d'agost i el 5 d'agost. Bueno, abans de la pandèmia, és que clar, que era un altre temps, just abans de la pandèmia, un dels últims reportatges que van portar a esta casa dels nostres companys va ser el concert que va fer Omar Montes a l'antic recinte de la Pèrgola de Castelló, i la veritat és que va ser un èxit el concert, i el reportatge que vam dur els nostres companys també molt xulo, molt divertit, i jo per exemple vaig conèixer ahir a la persona per la proximitat i per com va atendre a tot l'equip que va treballar. Una persona que se'l molt bé també, sí. Dona una aparència totalment diferent al que intenta plasmar ell quan tens un tracte personal. No he tingut ningú tracte personal, però he vist moltes entrevistes que ha fet ell i tots els entrevistadors que han tingut l'oportunitat de parlar un poc amb Omar Montes ho han afirmat que és una persona molt més... una molt millor persona del que tal volta reflexa. De que tal volta la seva música o el... Ara ja ha canviat, pensem, molt la seva imatge i la gent ja el coneix com a persona perquè, bueno, ha destacat, ha participat en, bueno, no sé si l'heu vist a lo millor en algun programa nacional, però en les seues participacions, o sigui, has descobert allà la persona, tot el que porta darrere, una persona de barri que ajuda a la gent del seu barri i, bueno, i amb una filosofia de vida, pues això, molt de barri, molt de la seva gent i molt de mantindre uns valors també tradicionals en quant al voltant de la família. No, però això de la imatge, sobretot amb els intèrprets de rap o de qualsevol tipus de música que requereix una mica com de xulejar, no? De ser una persona de jo soc més que tu i tot això, passa amb pràcticament tots, perquè per exemple ara KCO també ha estat fent moltes entrevistes i tu veus a la persona que hi ha darrere que dius, a veure, és que és una persona normal amb les seves coses, com tot el món. Què passa, Minerva? És que has nombrado a Casi Cero. ¿Casi cero? Casi cero. Es que me salió en un concurso, en un juego de estos de mesa y yo no tenía ni puñetera idea y tenía que hacer con mímica y con tal que los otros adivinasen y flipando. Y al final, claro, evidentemente no sabía ni quién era, pero para mí era Casi Cero. Vosaltres no sobràs d'ingeni. Primer amb Marc Bessons, ahora Casi Cero. Sí, es el festival del humor. Sí, se podréis preguntar a Emilio, a Chris y creo que Pachi estuvieron de testigos en esa mesa de juegos que fliparon todos, bueno, conmigo y con el Casi Cero que no sabía quién era. Marc, després d'aquest insult contra probablement la major figura del rap que tenim al nostre país, vols continuar amb el festival? Sí, per favor, perquè em falta dir algunes coses encara de Marc Bessons. És que la presentació del festival va tindre lloc en Villana i va ser presidida per Susana Marquès, per l'alcaldessa Susana Marquès, i junt allà també el director artístic del festival, que és Toni Aguilar, el reconegut presentador de Los 40, el CEO de Music is the Answer i empresa promotora del festival, Javier Sánchez, la responsable d'acció social del festival, Susana Fabregat, la diputada provincial de Turisme, Virginia Martí, i el responsable de la marca Mediterráneo Music i en representació també de Turisme Comunitat Valenciana com Dani Arnal. També l'encarregat de portar a terme aquesta presentació fou Toni Aguilar, que va fer molt d'èmfasi en nombrar el concert com un festival transversal i, com havies dit tu anteriorment, intergeneracional, on van a poder escoltar molts artistes que precisament conjunten la nostra generació tal volta amb la teua generació, una cosa així, i que és una oportunitat única per veure també uns concerts que poden ser també espectaculars i posar a Benicàssim en el focus d'atenció musicalment parlant. Però si us pareix, companys, també anem a posar la locució de Toni Aguilar, on ens anima a tots a participar des del proper 4 al 15 d'agost. Este verano disfruta del plan perfecto para tus vacaciones.
sol, playa, la mejor gastronomía mediterránea y los mejores conciertos en Mar de Sons, en el destino turístico por excelencia de la provincia de Castellón, Benicàssim. Del 4 al 15 de agosto te espera tu festival de verano con las actuaciones de David Otero, Dani Fernández, Álvaro de Luna, Marlon, Taburete, Ana Torroja, Alba Reche, Agoney, Nia Correia, Hugo Cobo, Noelia Franco, Omar Montes, Ana Mena, Estopa, Beret, Antonio Orozco y Mar de Sons Kids con Pica Pica. Entradas a la venta en mardesons.com. Hazte con las tuyas antes de que se agoten y disfruta de tus artistas favoritos con todas las medidas sanitarias. Con el patrocinio del Ayuntamiento de Benicàssim. Organiza Mita. Music is the answer. Pues ahí tenim tota la proposta per a l'estiu, com agarrar i no perdre aquestes entrades, que clar, l'aforament, no sé en aquests moments quines seran les xifres per al recinte del festival. Jo també ho desconec un poc perquè amb el tema de les noves restriccions i de més hem vist com en altres festivals també han hagut de limitar un poc més l'aforament i han tingut que tornar entrades precisament per les restriccions que estem vivint. Desconec també les xifres i les dades de Mar de Sons, sols sé que puc parlar amb els responsables de premsa que estan quasi totes les entrades venudes, així que des d'ací també anime a tota la gent que no tinga les seues entrades a agafar-se les últimes que queden perquè estan volant. Però també hi ha un aspecte molt important del festival i és que col·labora amb la Universitat Jaume I per a buscar joves talents i juntament amb el Consell d'Estudiantat de la Universitat dona l'oportunitat a un estudiant de ser el telonero de qualsevol, no sé exactament de quin artista, però d'un artista que actuarà a Mar de Sons, i també és una oportunitat per fomentar el talent jove. Ja està el grup triat, perquè vam conèixer fa unes setmanes els finalistes. No sé si hi ha guanyador ja a hores d'ara. De moment encara no ho sé, però... Sí, no, pense que la setmana passada van publicar els 3 finalistes. Doncs d'ací una estona anem a redacció i... Intentem averiguar-ho. Exactament. També en el tema de la seguretat és algo que també han posat molt d'èmfasi. Daniel Arnal va destacar també que estan treballant molt amb el Ministeri de Sanitat per a garantir també totes les mesures de seguretat, de sanitat. Susana Marquès també va destacar la importància de la localitat, ja que va ser un estiu en molts recintes de concerts i que la seguretat va ser un dels factors clau també per portar a terme una cultura segura. I per últim també m'agradaria recalcar iniciatives solidàries que fa el concert, que fa el Festival Mar de Sons, perquè va realitzar diverses iniciatives solidàries per a recaudar fons per a benefici de Càritas Benicàssim amb l'Associació de Sant Vicente de Paul i Creu Roja, perquè el proper 2 d'agost van a organitzar un sopar solidari també conjuntament per a que els beneficis costegen aquests bons de llum i de menjar que repartiran entre totes les persones que més ho necessiten de Benicàssim. Això va anunciar la responsable d'Acció Social Susana Fabregat, i a més també d'aquestes iniciatives van a fer unes iniciatives per als més joves juntament amb l'artista Alex Zeta sobre freestyle, perquè també els joves donen la seva visió de la vida musicalment parlant d'una forma com, no sé, el freestyle al final és com una cançó protesta de forma improvisada, és com llançar els sentiments que tu sents en aquest moment. Jo és que soc molt fanàtic de freestyle, perquè també et dic, Minerva, que en les pròximes tertúlies parlaré un poc del món aquest de freestyle, perquè em pareix molt interessant, soc superfanàtic i el considero molt, no sé, molt que està en aquests últims anys despuntant moltíssim i cada vegada professionalitzant-se. I bé, per últim també una xarxa motivacional que va fer el proper 3 d'agost Toni Aguilar junt al coach Mati Chey, crec que espero dir-ho bé, que oferiran també una xarxa de positivisme per a tot el públic en l'amfiteatre Pepe Falomir. Ah, molt bé, a Benicàssim. A Benicàssim, sí. Pues estarà interessant aquesta xerrada de motivació. Suposo que anarà dirigida a un públic juvenil en quant a com treballar en el món de la música. Bueno, no ho sé, són suposicions tot.